un acte de petit homenatge i de record a totes aquelles persones represaliades pel franquisme, a totes aquelles persones que van plantar cara al feixisme i que van morir al front, a totes aquelles persones que van haver d'abandonar les seves cases i marxar a l'exili, quedant trencades de les seves vides, a totes aquelles persones que van patir la repressió i els afusellaments, i els que encara resten en les fosses de l'oblit i en les fosses de la vergonya. Els milers i milers de persones que des del silenci obligat van mantenir l'esperança, tot i la por, la fam o la desil·lusió de la postguerra i dels 1000 anys del franquisme. Avui ho recordem, però us portem a la memòria col·lectiva cada dia de les nostres vides. Per vosaltres i per tants d'altres continuarem lluitant per la dignificació del vostre sacrifici, per la memòria històrica i per la dignitat. M'agradaria també recordar-vos que avui és 2 de febrer, avui és l'aniversari de l'entrada de les tropes franquistes, el malaurat aniversari de l'entrada de les tropes franquistes a la ciutat de Berga i l'inici de 40 anys d'obscuritat. Per tot això, avui des de l'Ajuntament hem volgut fer aquest acte com a mínim de record. Sabeu que en el decurs dels propers dies també sortirà el cartell també de les activitats que es realitzaran en matèria de recuperació de la memòria i de la dignitat. I abans de finalitzar sí que m'agradaria com a mínim poder fer la lectura dels noms de les persones que van ser afusellades en aquest municipi per això, precisament perquè no restin mai més en l'oblit. Francisco Andorra Playà, Valentí Anglada Ferrell, Josep Maria Badia Sobrevies, Joan Barat Agón, Ramon Coll Roca, Elias Hermano Navarro, Agustí Mansó Barriol, Josep Parcerissa i Rivera, Bonaventura Perpinyà i Sala, Celestí Pons i Guitart, Joan Puig i Soler, Ramon Riu i Giral, Antoni Serra i Roca, Joan Sitges Baraut, Josep Soler i Llat, Salvador Soler i Llat, Joan Soler Ros i Antoni Tarrés Berniol. Que vagi per ells.